Doncs ja he pogut veure el resultat del meu treball final de grau, que ha estat el disseny d'aquest esterilitzador de copes menstruals que funciona per mitjà de l'ebullició de l'aigua gràcies a una placa calefactora que té incorporada al seu interior. Per aconseguir un producte que es diferenciï de la resta del mercat, el que he fet ha estat variar el diàmetre de la base i de la part superior i afegir un material flexible al seu cos, obtenint així un esterilitzador que és totalment plegable i redueix la seva mida en 2/3. D'aquesta manera s'ha aconseguit un esterilitzador que és fàcil de manipular, petit i portable, que al final el que facilita és l'ús de la copa menstrual, que és el principal objectiu, perquè el que es vol és desfer-se dels productes d'un sol ús que al final produeixen molts residus i que no són respectuosos ni amb el cos de la dona ni amb el medi ambient. Per tant, espero que us hagi agradat i moltes gràcies.